Bon dia, som el metge Diego, la metgessa Laura i jo sóc la metgessa Noa. I avui us anem a parlar sobre les malalties infeccioses. Les malalties infeccioses són causades per agents patògens que es poden transmetre d'una persona a altra per qualsevol mecanisme. Els agents patògens són els bacteris, que poden provocar pulmonía, els virus, como el coronavirus, els fongs como la tinis y candidiasis, i els protofous. que poden provocar malaria. Ara us explicarem les vies de transmissió. Per començar, us explicarem les vies de transmissió respiratòria, que és a través de l'aire, que és quan una persona infectada parla, tos o estornuda. I és una transmissió directa. Què tal t'ha anat el tercer de l'ESO, Laura? Pero ahora debería tuyo, ¿no? Bé, bé. Estàs bé? Sí, es que tú con tu alta. Mira. Ya. Ai, pues contra molt malament. Què tal t'ha anat el tercer de l'ESO? Pero ahora debería poner tú. Bé. Per què dus mascareta? Porque yo funciona alta. Que milloris. Gracias. Via cutània. Per contacte físic amb una persona sana i una persona infectada. I és de via directa. Hola Lola, ¿qué tal para el parque? Molt bé, gràcies. Me digan que t'infecta. Adéu, Laura. Hola Lola, ¿qué tal para el parque? Molt bé, gràcies. Sentim ganes que t'infecta. Adéu. Vía genital. Es a través de relaciones sexuales y es una transmisión directa. Bueno, ara te tinc que contar una cosa. A la meva nòvia no li vaig arreglar, estic molt preocupat. Haveu utilitzat protecció? No, Doncs deve de ser això. Digue a la teua noia que vagi al ginecòleg. ara te tinc que contar una cosa. A la meva nòvia no li vaig arreglar, estic molt preocupat. Heu utilitzat protecció? Sí. Doncs no et preocupis, deu de ser un retras. Ja li baixarà. L'objecte és una via de transmissió a través d'algun objecte contaminat. Per exemple, tovallola, cobert, una samarreta, etc. I és una via de transmissió indirecta. ¿Puedo lanzar otra? Gracias. En pica todo. ¿Qué será? ¿Qué fa? Te deixaria la meva jaqueta, però és que me pica molt la pell i no sé... no te la puc deixar. No te preocupes, después vais a por la llave. Digestiva per algun aliment contaminat i és via indirecta. Laura, vaig a fer maionesa. Pero se está caducado, tú con la nevera un montón de tiempo. No passa res, és per fer maionesa. Laura, vaig a fer maionesa, vols? Pero se está caducado, tú con la nevera un montón de tiempo. I què fem? Utiliza el shampoo. Val. Vía animal. La mayoría son insectos que fan picadores. Es una transmisión indirecta. Ara us direm possibles solucions per no contagiar-nos. Obrir-se la boca al estornudar o al tossir. D'aquesta manera, prevenir no infectar a les demés persones. Mantenir les vacunes al dia. Utilizar guants, mascaretes y redes protectores. Tenir a mà mocadors o solús i rentar-se bé les mans. Ara el meu company Diego us farà una demostració de com rentar-se bé les mans. Rentar els aliments abans de menjar-los. I ara la meva companyera Laura ensenyarà com es fa. Y utilizar protección en las relaciones sexuales.